Avui de matí hem celebrat un Consell d'Administració Extraordinari de l'EMT per poder iniciar la primera ja passa formal, completament formal, de el que és la formalització del préstec amb el Banc Europeu d'Inversions que ens permetrà fer una renovació de la flota. Com ja sabeu, aquest préstec se'ns havia concedit ja fa uns mesos, se'ns havia comunicat, però ara sí que gràcies a que ja tenim tots els informes favorables i que gràcies que també ja han rebut la comunicació pertinent per part del Ministeri d'Hisenda de que podem emprendre aquesta acció de finançament per poder renovar la flota, hem celebrat aquest Consell d'Administració avui de matí. Això es celebrarà en el ple de l'Ajuntament, que es celebrarà la setmana següent, i després, un cop aprovat per ple, el ple el que fa és autoritzar a l'EMT a endeutar-se a llarg termini pels imports que ara explicarem. Un cop fet aquesta passa, el que farem després és celebrar novament un altre Consell d'Administració per poder ja formalitzar aquest contracte amb aquesta entitat de préstec, que el que es fa és dedicar-se justament a afavorir el finançament de les administracions a llarg termini, i en aquest cas el que està finançant és una línia justament enfocada en el foment de la mobilitat sostenible. El BEI, jo ho vaig explicar en el seu moment, però vull repetir-ho perquè és important tenir-ho clar. El BEI va veure que el projecte que presentava l'EMT era un projecte solvent, era un projecte sòlid i era un projecte, que tocava molt de peus en terra. No només perquè tenim un PEMUS que ens diu que hi ha d'haver una renovació de la flota, sinó perquè vàrem veure que efectivament a la ciutat de Palma hi havia una necessitat de renovació de flota i que a més havien de tirar cap a energies netes. És per això que el que nosaltres plantejàvem en aquest projecte de finançament és la renovació de la flota, i ja ho deim clarament, d'aquesta renovació de flota estarà enfocada cap al gas natural. El gas natural comprimit de darrera generació, que justament el que més s'escau a les necessitats actuals que tenim a l'EMT i a la ciutat de Palma. Una pregunta que se pot formular: per què és que l'EMT no fa una inversió en vehicles elèctrics? És molt clar, i ho he dit moltes vegades. L'EMT, si nosaltres, quan va començar el present mandat, ens haguéssim trobat uns deures fets, ens haguéssim trobat una flota raonablement jove, ens haguéssim trobat una flota que cobrís el 100% de les necessitats de la ciutadania, i això significaria, perquè s'hauria d'haver fet una feina prèvia de renovació constant, nosaltres en aquest moment ens podíem plantejar l'incorporació d'unitats puntuals elèctriques. No és el cas, ens vàrem trobar una flota molt obsoleta. Ara veurem una gràfica amb les xifres de l'edat dels vehicles. Ens vàrem trobar una flota molt obsoleta, ens vàrem trobar una flota amb uns alts costos d'explotació, de manteniment, i això fa que haguem de prendre també decisions valentes, i en aquest cas és la d'optar pel gas natural de darrera generació, que ja s'està implantant a totes les ciutats europees, que està funcionant molt bé, que és molt solvent i que a més té uns costos evidentment de combustible que fan que el cost inicial, que és lleugerament superior del d'un vehicle dièsel, puguin ser després amortitzables molt fàcilment perquè és fàcilment absorbible. Per tant, estan convençuts, i així els tècnics ens ho han determinat, que és el tipus de tecnologia que convé ara mateix a la ciutat de Palma, és el tipus de tecnologia que ens convé per poder dur endavant aquest procés de renovació de flota tan ambiciós. Això ho feim bàsicament també perquè tenim unes bones xifres d'explotació. Actualment ja han superat els 40 milions de passatgers. L'EMT continua sent la referència i ha de ser encara més la referència en el desplaçament ciutadans, i és per això que, veient les xifres de passatgers que nosaltres anem comunicant periòdicament, ens adonem que efectivament la ciutadania de Palma està tornant a confiar en l'EMT com a referència pels seus desplaçaments, i fa que ens puguem plantejar escenaris a llarg termini. Quines són les condicions d'aquest finançament? El que hem obtingut del Banc Europeu d'Inversions és un import total de fins a 30 milions d'euros. Això significa que arribaran els 30 milions d'euros? No, arribaran progressivament a mesura que nosaltres anem fent passes en aquest procés d'ampliació de la flota. Nosaltres, com vàrem explicar en el seu moment, preveiem dues grans fases. Una
primera fase que en el qual renovaríem aproximadament uns 95 busos aproximadament, i una segona fase on ja arribaríem a la renovació completa de la flota. Aquests 30 euros, per tant, et xaparien en dos, 15 i 15, per cadascuna d'aquestes dues fases, i a més, a dins cadascuna d'aquestes dues fases, on ja tenim un sol de 15 milions d'euros per cadascuna d'elles, el completam amb altres 15 milions que obtindrem de banca privada estatal. És un dels compromisos que també que se varen subscriure amb el BEI, és a dir, el BEI dona la meitat del finançament i la resta de meitat del finançament, l'altra meitat, es financia amb banca privada estatal. Ara mateix les condicions, si ara mateix començàssim a disposar dels imports que tenim previstos en el finançament, ens trobaríem que podíem optar entre un variable d'un 0,75% o un tipus fix del 2%. Evidentment, aquesta decisió es prendrà sempre en cadascuna de les disposicions a mida de que vagin arribant busos, a mida de que anem fent compres de busos. Nosaltres anirem prenent la decisió sempre, evidentment, en base a informes tècnics i en base a informes del mercat del moment que ens diguin en cap en quina de les dues interessos ens han de moure. En qualsevol cas, sí que podem afirmar rotundament que és en les millors condicions de finançament de la història de l'MT. En cap altre moment de la història de l'Ajuntament de Palma s'ha renovat una flota amb unes condicions de finançament tan òptimes com les actuals. I això és gràcies a que, com deia abans, el Banc Europeu d'Inversions ha confiat en el projecte de l'MT i ha confiat en el projecte de mobilitat sostenible de la Regidoria de Mobilitat. Per veure un poc quines, això ja ho hem repassat en altres ocasions, però per veure un poc, torna enrere per favor, per veure un poc amb quina situació ens trobàvem, aquí veiem una mica l'evolució de quin és l'estat actual de la flota. Ara mateix tenim 177 busos i dels quals uns 53 tenen entre 15 i 17 anys. Això, com deia abans, en una flota sanejada, en una flota on s'han anat fent els deures, una flota on l'empresa municipal de transport no ha deixat per la propera legislatura la renovació de la flota, no són aquestes xifres. Normalment estaríem parlant de màxim 10 anys. Ara mateix tenim aquestes edats, per tant, és imperiós que nosaltres ens posem en aquest procés de renovació. Com seran els nous busos? Els nous busos ens permetran ampliar la capacitat. Estan pensant en aquesta primera fase de substituir els vehicles de 12 metres pels de 18, que són molt més grossos, tenen moltíssima més capacitat. Hem de tenir en compte que la ciutat ha crescut, les demandes de mobilitat també han crescut, i el que volem és justament evitar el que nosaltres sempre és de les imatges més indesitjades per part dels que estem al front de l'MT, és que passi l'autobús ple i no puguis agafar l'autobús quan te toca en el teu horari. Per tant, el que fem és fer una aposta per vehicles més grossos, de més capacitat, un 35% de capacitat, que ens permeten estalviar més combustible, evidentment, ens permeten també estalviar costos de manteniment, i d'aquesta manera el que podem fer és reduir els busos complets. Explicava abans que la tecnologia per la qual apostam és el gas natural. El gas natural ofereix ara mateix, amb la darrera generació d'aquest tipus de combustible, el que ofereix és unes emissions molt més baixes, ens permetrà reduir moltíssim les emissions contaminants que surten a l'atmosfera de la nostra ciutat. Era també un dels compromisos que teníem amb el BEI, és a dir, apostar per una energia no contaminant per tal de fer una ciutat més verda, i ho tenen aquí. La reducció de partícules baixa al voltant d'un 80%, l'òxid de nitrogen un 90% i els hidrocarburs no metànics en un 63%. Per tant, aquí el que fem és fer una aposta molt decidida cap a una ciutat, en aquest cas, menys contaminada. Evidentment, els vehicles a gas també a nivell acústic són redueixen també les emissions de soroll. Pel que fa a com ho farem, això és evidentment, ara mateix tenim una estació interna a les cotxeres de Son Banya, tenim una estació de provisionament de combustible de dièsel, necessitarem una gasinera, que a mida que anem incorporant cada vegada
més busos de gas, és evident que nosaltres necessitarem poder fer el repostatge a les condicions de màxima comoditat i celeritat per l'operativa dels busos. És per aquest motiu que també dins aquest acord de finançament el que preveiem és la construcció d'una gasinera ubicada a dins les cotxeres de l'EMT. La nostra miniflota actual de busos a gas està anant a repostar a una estació que està a uns quilòmetres de les cotxeres de l'EMT. El que volem ara és tenir-la a dins que nostra i poder fer el proveïment de combustible de la manera més ràpida possible, amb una tecnologia també de gas comprimit d'alta pressió, que el que fa és que se pugui fer el repostatge de manera molt més ràpida que el que es fa actualment. I, evidentment, si parlem de que tindrem busos nous, tindrem gasinera nova i que, a més, se mouran amb energia neta, evidentment també farem un salt tecnològic en l'actualització del sistema de l'ajuda a l'explotació, perquè ens puguem entendre la torre de control i tot el control que tenim sobre els nostres busos. D'aquesta manera podrem tenir encara molt més control sobre la nostra flota que recorre els carrers de ciutat i que ens permetrà una cosa que a vegades sembla tan senzilla però que ara mateix en la tecnologia actual encara no poden fer, que és a vegades que vam passar dos busos de la mateixa línia gairebé un darrere l'altre. Amb aquest nou sistema de control el que poden fer és espaiar més les distàncies i el que poden fer és oferir millor servei al ciutadà, sobretot en aquells vials, i n'hi ha molts, m'ha ve el cap ara, per exemple, al carrer d'Aragó, on hi conflueixen diverses línies que comparteixen el mateix recorregut en una gran distància i moltes vegades els usuaris el que volen anar és d'un punt a un altre a on hi ha concordància de línies. Per tant, el que interessa per part de l'EMT és enviar-li a l'usuari un bus, quin sigui, perquè pugui buidar i pugui fer aquest recorregut sense haver-se d'esperar més a que passi un altre bus. Tot plegat, és això és el que durem en el proper ple de l'Ajuntament, on, curiosament, a més, aquest equip de govern votarà a favor d'una proposta que presenta el Partit Popular, a bones hores, diria jo. Evidentment, els votarem a favor perquè el Partit Popular, a l'any octubre de 2017, està presentant una proposta que demana que se renovin els busos de l'EMT. Doncs vaja, bé, gràcies, perquè per coincidir finalment en l'any 2017 de que s'han de renovar els busos, com deia abans, ja m'hagués agradat a mi que hi haguessin coincidit amb aquesta concordança molt d'anys enrere, perquè ara no haurien de fer aquestes inversions tan fortes, però valgui per endavant el nostre agraïment, en aquest cas un partit polític que no ha destacat mai per les seves apostes a favor de la mobilitat sostenible, però que si arriben tard, encara que sigui tard, evidentment recolzarem la seva proposta. En qualsevol cas, no deixa de ser curiós a vegades aquest fet, no? Que quan deixa de governar la dreta li diu a l'esquerra allò de hágase, no? Com el senyor Matas, que de hágase. No? Pues ara a l'esquerra el que estem intentant és treure tota aquesta feina que duíem endarrerida, en aquest cas de renovació de flota, que esperam amb aquesta operació que ara posam en marxa, la propera passa ja sigui directament ja l'aprovació dels plecs, que ara mateix estan en mans dels serveis generals de l'Ajuntament, que estan ultimant els darrers detalls, tot d'una que ja tinguem aprovat aquests plecs, els atrem, inicia ja el procés de licitació i d'aquesta manera ja poden tenir un cronograma molt, molt més acurat del que tenim ara mateix per saber quan podem començar a arribar els primers busos en el moll de Palma, que esperem evidentment que sigui abans de l'inici de la temporada turística.